Agrair-vos primer que res a totes per estar aquí un dissabte al matí, per aguantar totes les xerrades, perquè realment es fa llarg, anar escoltant doncs, tot un seguit de reflexions polítiques que són imprescindibles, que són interessants i les quals doncs, de vegades no aprofundim prou. D'alguna manera jo he de començar situant, no?, caracteritzant la situació del País Valencià, que no és massa diferent de la situació del Principat ni massa diferent de la situació de les Illes, i m'intentaré explicar per què. El País Valencià, després de gairebé 2 anys de govern tripartit, 2 anys del canvi, jo diria que podria tenir un titular, no?, la situació que està travessant ara. El titular de la realitat valenciana ara mateix és un 20% de persones en risc de pobresa, un 20% de persones en risc de pobresa i un 14% de beneficis nets per a Mercadona, xifratgen gairebé milers de milions. No? Això és 2 anys de la gestió de les institucions valencianes, en la qual hem de ser necessàriament crítiques amb els tripartits. Per què? O amb el tripartit al País Valencià. Perquè finalment el tripartit, més enllà de dur a terme certes actuacions, diríem, mínimes, de salut pública democràtica mínima, com derogar el decret de senyes, com el desgreuge a les víctimes del metro o a Guillem Agulló, o com no ser un obstacle a totes les investigacions sobre els casos de corrupció, que ara mateix hi ha una taula, que hi ha sobre la taula. Més enllà d'això, podríem dir que el tripartit al País Valencià ha dut a terme polítiques continuistes en quasi tots els seus aspectes. Tant és així que si agafem el principal marc polític, que és l'acord del Botànic, i anem o posem com a exemple 4 dels 5 aspectes més importants que ara mateix és absolutament perjudicial per les dones valencianes, les dones catalanes, i absolutament perjudicial per les dones de la classe treballadora catalanes, com pot ser la sanitat, doncs veurem que l'acord del Botànic, un dels seus objectius era la recuperació dels hospitals model Alzira, que com totes sabeu són hospitals de gestió privada, són hospitals, el model Alzira de fet és un model inventat per tot el sector de la patronal sanitària i que s'implanta com a prova pilot a la meva comarca, al costat de la meva comarca, la Ribera Alta. Llavors, la recuperació dels hospitals model Sira, que dic que era un dels aspectes de l'acord del Botànic, 2 anys després, jo diria que està lluny de que siga una realitat i, a més, està lluny de que realment hi hagi una veritable voluntat política darrere. Més enllà d'això, podríem agafar el cas també paradigmàtic de Ràdio Televisió Valenciana, un dels compromisos principals del govern quan va prendre possessió el càrrec, però podríem agafar com a referència, i jo diria que aquí, anant al nus, anant a lo central, el que ens explica Balluc, que en definitiva el tripartit al País Valencià ha accelerat els processos de terciarització de l'economia, ha accelerat el turisme com a principal motor de l'economia valenciana, i tant és així que si agafem com a referència les dades de l'INE, de l'Institut Nacional d'Estadística, les comarques meridionals del País Valencià ara mateix són capdavanteres en la recuperació immobiliària de tot l'Estat i és on més s'estan venent habitatge dedicat al turisme, majoritàriament al turisme anglès i alemany. És a dir, País Valencià líder de la recuperació immobiliària i turística i una política, jo diria que no només continuista per part dels governs tripartits, sinó d'alguna manera clara en l'aposta del turisme i de la terciarització de l'economia com a principal motor. I per últim, per a ser breu respecte al cas valencià, doncs aquesta posició respecte a lo nacional, doncs ja no diria tímida, sinó clarament espanyolista i autonomista. De fet, en la Tanyada, que no sé si teniu, crec que totes la teniu, que us recomano que llegiu aquest número perquè jo crec que és bastant bo, doncs en la Tanyada hi ha un article que explica i que titula i que anomena la posició del tripartit valencià com a autonomisme reivindicatiu, no? El poder valencià a Madrid. I és que realment en la configuració de l'Estat el Partit Socialista del País Valencià ha jugat un paper determinant per aconseguir el pacte PP-PSOE d'estabilitat per tant de l'Estat i és fonamental per explicar també quina és la posició del govern tripartit respecte a tot el que té a veure
amb la identitat nacional que, com he dit abans, és d'espanyolisme, és plenament autonomista, amb aquest autonomisme reivindicatiu. Clar, el PSPB com a un agent clau a Madrid i Ximo Puig amb l'única voluntat política, i aquí també reprenc paraules del company Lluc, de guanyar unes possibles següents eleccions, perquè l'hegemonia també al País Valencià l'ostenta el Partit Popular després dels anys infinits que porta de gestió a les institucions i després dels anys infinits que porta exercint el poder fàctic a gairebé tots els espais patronals del País Valencià. Podríem dir que això ens serveix per a plantejar les tres idees que d'alguna manera jo crec que volem traslladar-vos per a cloure la jornada, però per a cloure-la, diguéssim, amb una actitud activa, no?, i amb una actitud pues, engrescadora. La primera reflexió és que, en definitiva, amb la investidura de Rajoy s'acaba, no?, jo diria que la ficció de l'alternància parlamentària a l'Estat espanyol, el PSOE signa la seva defunció i el que ens ve, diguéssim, és una nova etapa d'espanyolisme renovat en la qual la recentralització de les autonomies s'està duent a terme. D'igual manera i en la qual el projecte nacionalista espanyol no només no està erosionat, sinó que està més viu i més cohesionat i més fort que mai. No? En aquesta tessitura són vàlides totes les, jo diria, crítiques que l'esquerra independentista plantejava ja fa molt de temps, gairebé quan ningú les plantejava, al voltant de que l'autonomisme no és útil, no és capaç d'exercir de contrapès front al poder de l'Estat espanyol i de l'Estat francès. No és capaç de ser una eina vàlida, a més, per a portar-nos unes millors condicions de vida, perquè no és capaç, diguéssim, de confrontar-se amb el capitalisme i, per tant, no és capaç tampoc de deslligar-se de les cotilles de l'Estat i de les cotilles de la Unió Europea respecte a l'administració d'aquestes polítiques d'austeritat. Al mateix temps, l'Estat espanyol i l'Estat francès són autèntics, no només no estan actuant de murs de contenció del capitalisme, sinó que són autèntiques eines reproductores de totes les seves tesis més agressives cap a la població i, en definitiva, més de pauperadores doncs, de la nostra riquesa i del nostre benestar material. Clar, en aquest moment, què hem d'explicar també? Doncs que el que sí que ja no té recorregut, per sort, bueno, el que passa és que encara dona rèdits electorals, el que sí que ja no té recorregut és la voluntat de reeditar la socialdemocràcia. És a dir, no tornarem a un estat en el qual el capitalisme accepti que ha de repartir bona part de la taxa de beneficis mitjançant sous dignes, és a dir, augmentant el poder adquisitiu de la classe treballadora i també mitjançant serveis públics. Aquell moment no se torna a reeditar per el mateix propi moment d'estructuració mundial del capitalisme i em sembla que això tots els economistes crítics ho estan posant sobre la taula. Per tant, totes les apostes reformistes i per tant totes les apostes que volen reeditar un estat del benestar són en si projectes fracassats perquè, com dic, el propi estat del capitalisme ho impossibilita. Davant d'això que tenim? Doncs tenim 8 anys de crisi que ens han portat uns efectes de normalització de la crisi absolutament palpables, no? Absolutament sanguinaris amb el poder adquisitiu de la classe treballadora, també amb les seves condicions de vida i sobretot en el cas de les dones, i 8 anys de normalització de la crisi en la qual tot el descontent social, en la qual tota la capacitat de generació de contestació a tot el que estava passant ha acabat, jo diria que reorganitzada a unes respostes reformistes i que tenen una diferent caracterització als països catalans, no? Amb una caracterització diferent als tres territoris, però semblants perquè en definitiva no afronten les contradiccions principals que és bàsicament que dins de l'Estat espanyol no hi ha capacitat, dins de l'Estat espanyol i francès i dins de la Unió Europea no hi ha capacitat per exercir cap tipus de sobirania, dins del capitalisme patriarcal no hi ha cap tipus de possibilitat d'exercir sobirania i que per tant no pot haver cap resposta dins d'aquests marcs que ens ofereixi un futur digne a les classes populars. Val. Què ha passat? Que aquestes respostes reformistes a la crisi són les que estan guanyant electoralment. És a dir,
Després de tots aquests anys, després de l'estat de depauperació de la classe treballadora, la realitat és que el recolzament electoral majoritari se l'estan emportant des del punt de vista principatí Junts pel Sí o en el futur Esquerra, no? Amb un projecte absolutament neoliberal, amb algun deix humanista respecte a algunes coses, però absolutament neoliberal, en el cas del País Valencià i de les Illes, amb uns tripartits que sí que estan acumulant vots, però que en definitiva no estan plantejant cap mena de canvi, cap mena de millora de les condicions materials de vida de la classe treballadora catalana. Clar, què passa amb això? Passa que totes aquestes forces que estan acumulant aquests processos, aquests, diguéssim, espais reformistes, aquestes respostes a la crisi reformistes, són... aquestes acumulacions de forces, diguéssim, estan absolutament dins dels límits del projecte del nacionalisme espanyol. És a dir, perquè no ho qüestionen. Estan dins absolutament dels límits de lo que l'Estat està disposat a cedir en tot aquest plantejament de reivindicació de l'autodeterminació. Això és important que ho sabem. I és important que ho sabem perquè hi ha molts moments que podríem pensar que aquests tres processos estan servint com a matalàs per a frenar unes respostes més contundents. Perquè ja ho portem d'alguna manera veient durant tot el matí. Quina és la capacitat de certs projectes que en teoria volen ser transformadors de frenar les reivindicacions que se situen a la seva esquerra per a que no només no els facin nosa, sinó que els segueixin servint per acumular forces. Llavors, què passarà davant d'un enduriment de la postura de l'Estat? Doncs a nosaltres ens sembla que el que passarà davant d'un enduriment de la postura de l'Estat és que tant el processisme com els tripartits al País Valencià i a les Illes actuaran com una unitat sagrada amb la qual, si tu te situes com a una alternativa d'esquerres a aquests processos, seràs criminalitzat i no podràs aguantar la pressió. Que no sé si sabeu quin escenari és aquest. És l'escenari de la CUP aprovant els pressupostos del Parlament de Catalunya, uns pressupostos absolutament continuistes i neoliberals i que, en definitiva, estan certificats precisament per això, per la por, per la incapacitat, no només de la CUP, sinó de tot el moviment de l'esquerra independentista, d'haver pogut, d'alguna manera, aguantar l'embat de lo que suposa ara mateix quedar-te sol, defensant unes polítiques anticapitalistes, la indestriabilitat de lo nacional, lo social i l'alliberament de gènere i, sobretot, la construcció nacional dels Països Catalans. El preu de pagar, no, aquest peatge soles no ha sigut suportable per a la CUP i no ha sigut en bona part per una carència de totes. No només per una desorientació ideològica i estratègica d'una part de l'esquerra independentista, sinó també de les mancances de l'esquerra independentista a l'hora d'haver potenciat i radicalitzat aquests, no, tres moviments diferents al País Valencià, a les Illes i al Principat, i a l'hora de no haver sabut oferir una alternativa de ruptura i un programa revolucionari que no ha estat mai clar per part nostre i que no s'ha treballat suficientment a l'hora de ser una cosa que poguéssim haver-hi posat per a, d'alguna manera, fer virar a la candidatura d'Unitat Popular al nostre costat, diguéssim. Val, què passa en definitiva, no? Després d'aquesta reflexió que pot semblar dura? Doncs passa que la candidatura d'Unitat Popular se situa en uns mesos en els quals passaran coses que poden o bé deslegitimar les estructures de poder que a hora d'ara són autonomistes i que a hora d'ara estan comandant tot el procés, o poden no fer-ho. Si se limiten a anar aprovant per a no desil·lusionar, no, aquesta ficció col·lectiva de que totes juntes i de manera transversal serem capaces d'enderrocar l'Estat espanyol, això sí, sense desobediència, perquè anirem de la llei a la llei, i a més ho farem fent una llei de desconnexió, ho farem fent una llei per a tenir la nostra agència tributària, ho farem fent una llei de seguretat social, ho farem fent tot de lleis, no? que construiran aquest Estat perquè el trànsit, no? Trànsit, autonomisme, Estat sigui una cosa absolutament plàcida i sigui una cosa que sobretot no alteri, no posi en risc i no espanti el capitalisme, que és el que més, no? Que la part en definitiva a la desobediència és aquesta, no? Que els capitals estrangers no es puguin veure espantats, aquest trànsit ideal de la llei a la llei,
aquest trànsit ideal, només n'hi ha una força política que té la capacitat ara mateix de trencar-lo, i és la CUP. Aquest trànsit ideal només pot trencar-lo la CUP si és capaç de mantenir, jo diria que el que va dir que aniria a fer quan es va presentar aquestes eleccions. Acceleradora de la ruptura, que només arribarà per la desobediència, acceleradora de el canvi social o, en tot cas, mur de contenció per a que les polítiques capitalistes no acaben empobrint-nos més i fent-nos vides més, més miserables. Clar, per tant, l'escenari està obert. Jo crec que ara mateix la candidatura d'Unitat Popular té la possibilitat d'això, de ser una palanca que realment erosione l'autonomisme, de ser una palanca que realment acabi amb les estructures de poder autonomistes, que no només estan a les institucions i que també estan majoritàriament fora, o de ser prendre un paper absolutament mesell i seguidista i quedar assimilat a un projecte transversal que no només no ens portarà a la independència, sinó que ens empobrirà més com a dones i ens empobrirà més com a classes, perquè acabarà afirmant els interessos d'aquells que durant tot aquest temps ens han administrat l'espanyolisme per via de l'autonomia. En definitiva, jo diria que en aquesta tessitura, no, en la qual la CUP té una responsabilitat, ara sí, històrica, no, això de les històries ens ha agradat molt aquests últims anys, no, hem viscut cada any 3 o 4 o 5 o 10 decisions històriques, totes elles, algunes resoltes amb encert, no, com el fet de no aprovar els pressupostos, únic projecte europeu que no s'ha doblegat a les polítiques neoliberals, que no es va doblegar en el seu moment i que no va ser doblegat gràcies a la convicció de bona part de la militància de la candidatura d'Unitat Popular. Doncs tenim la possibilitat de reeditar això, tenim la possibilitat d'enterrar un projecte útil per a la emancipació, com he dit abans, nacional de gènere i social. I ja vaig acabant, vaig recapitulant i intenté posar la proposta sobre la taula, perquè criticar sempre sabeu que és fàcil, no? Fàcil, gratuït, molt divertit en moments com aquest, i per tant em toca d'alguna manera anar recapitulant. S'obre una oportunitat política? Nosaltres pensem que sí, perquè al final de les decisions, de les bones i de les dolentes, l'esquerra independentista s'ha refet sempre. Sempre s'ha refet, fins i tot quan vivia en travessies, no?, del desert. Per a recapitular quina situació pensem que es donarà els propers mesos, nosaltres, com hem dit, pensem que hi ha el risc, que hi ha la possibilitat de que l'Estat acabi reformant-se, acabi tancant-se per dalt i que, per tant, aquests processos amb potencial rupturista, en algun cas, acabin totalment assimilats i signant una nova redistribució de poder autonòmica amb l'Estat, no? Un nou pacte d'Estat, una nova reforma constitucional, doncs, amb quotes més altes d'autonomia en funció de l'embat que siguem capaces de jugar-li a l'Estat. Pensem que durant aquests mesos i sobretot aquests anys, de no ser que canviem nosaltres les coses, doncs hi haurà un enduriment de totes les polítiques d'austeritat i, per tant, una normalització absoluta i, de vegades, ja grans quotes de resignació de l'empobriment de la classe treballadora. Hi ha absoluta impossibilitat d'una sortida reformista a aquesta crisi política i socioeconòmica. És absolutament impossible reeditar les fórmules de socialdemocràcia. També veiem que és molt possible que durant aquests mesos l'esquerra independentista torni a entrar en aquests moments de desconcertació estratègica que solen venir en els moments històrics, com aprovar pressupostos, aprovar lleis determinants, fer fora presidents de les institucions. Doncs pot ser que es doni un moment com aquest breu, s'anirà donant, no?, com he dit abans, totes aquestes lleis de la desconnexió i aquest relat absolutament fal·laç del de la llei a la llei, és un relat que s'està imposant i és un relat sobre el qual a la CUP li resultarà molt complicat sortir-se'n per precisament del que dèiem abans, no?, per aquesta sagrada unitat que acaba impregnant-ho tot. I davant d'això, jo crec que l'esquerra independentista també té dos camins. Té el camí de mirar cap a una altra banda i de fer crítica a tot, fer crítica a la CUP, fer crítica al que està passant fora, queixar-se
que no hi ha mobilització i queixar-se de la implantació desigual a tots els països catalans, o té la capacitat de posar una proposta sobre la taula. Nosaltres anem a posar una proposta sobre la taula, entenem que tenim la capacitat, l'esquerra independentista té la capacitat i endavant té la capacitat de posar sobre la taula una proposta política nacional, que sigui una veritable alternativa política ara mateix al nostre país, i tenim la capacitat de posar-la sobre la taula, de posar sobre la taula i de fer-la una alternativa política que sigui capaç de qüestionar precisament el capitalisme patriarcal, l'Estat espanyol, la Unió Europea i, en definitiva, que sigui capaç d'evitar el tancament per dalt de redistribució de poder a l'Estat espanyol. Per a fer-ho, jo diria que tenim les tres R's. Recordeu que la CUP va posar les tres R's en la negociació dels pressupostos? Bueno, si no ho recordeu, jo sí que me'n recordo, Vam posar tres R's, nosaltres anem a posar tres R's sobre la taula. Són les tres R's que entenem que marcaran els pròxims mesos i són les tres R's que nosaltres volem treballar. La primera és un repunt de la mobilització i del conflicte al carrer, que és absolutament imprescindible per a intentar generar un clima com a mínim que faci de contenidor de tota avançada capitalista, i no ho volem fer en abstracte, sinó ho volem fer al voltant de la reivindicació de que ens cal sobirania, ens calen drets socials i ens cal poder exercir l'autodeterminació, sobiranies, drets, autodeterminació, amb temes molt concrets com és la doble explotació de la dona de la classe treballadora, com és la depauperació de les treballadores i els treballadors als països catalans, com és la recentralització de l'Estat i que ens afecta absolutament sobre les nostres vides, com és la defensa dels serveis públics i la nacionalització dels serveis públics com a única garantia per a mantenir drets. Primera R, repunt del conflicte i repunt de la mobilització al carrer en aquesta clau, sobiranies, drets i autodeterminació. Una altra R, que és el reforçament de l'esquerra independentista, és a dir, s'ha parlat avui moltes vegades del moviment, de moviments. S'ha parlat poc de les organitzacions, que en definitiva són les que hem mantingut ara mateix els posicionaments estratègics i som les que tenim la capil·laritat suficient per a poder implantar els projectes nacionals. Però ens cal créixer, ens cal que l'aposta per al creixement organitzatiu sigui prioritària. Ens calen dobles militàncies i que aquestes dobles militàncies, sobretot de les militants que aposten per la lluita institucional, siguin fora de les opcions institucionals i municipalistes, i ens cal fer-ho. Ara ens cal ara créixer per a poder garantir aquesta capil·laritat i sobretot un projecte nacional que és el que en definitiva nosaltres entenem que podem posar sobre la taula com a alternativa. I per últim, i no menys important, jo diria que és el repte més gran que tenim com a organització, que tenim com a moviment, refundar l'espai de la Unitat Popular, refundar la candidatura d'Unitat Popular i refundar la taula de l'esquerra independentista, és dir, en definitiva, refundar-nos com a moviment amb totes les nostres expressions. Per a fer-ho, no només necessitem el que he dit abans, un clima de conflicte alt, de mobilització alta, un estat de conscienciació de la militància alt i, per tant, una capacitat de saber que els pròxims mesos hi ha la possibilitat de posar sobre la taula una alternativa que reformuli la Unitat Popular i, per tant, està en les nostres mans. En definitiva, reformular, refundar la Unitat Popular és, al nostre parer, l'únic que ens pot fer sortir de l'atzucac en el qual ens hem anat situant nosaltres mateixes, algunes vegades per desorientació estratègica, altres vegades perquè s'ha imposat un interès superior, diguéssim, al que l'esquerra independentista ha posat sobre la taula, i altres vegades, en definitiva, doncs perquè segurament no hem sabut posar sobre la taula dues coses fonamentals per a qualsevol moviment revolucionari: organització i programa. Diuen que dels atxucacs sovint es generen revolucions. Nosaltres no serem tan agrandats, som bastant més humils, som bastant més petits, però sobretot el missatge que volem llançar avui és aquest: refundar-nos per a seguir sent un projecte útil per a les classes populars dels països catalans, refundar-nos per a ser un projecte útil per a l'alliberament de les dones als països catalans, en definitiva, refundar-nos per a ser útils com a projecte polític i no quedar assimilades en aquesta amalgama, no només institucional, sinó de poder. Moltes gràcies.